Hola a tothom, soc la Roser d'Artitxoc i avui parlarem de les abelles. Acompanyarem a l'Anna, que és apicultora, al camp de girassols a veure com estan les seues abelles. El Meló i la Síndria aprendran coses sobre les abelles amb els nens i nenes de l'escola Montcau. I cantarem la cançó de l'abella. Les abelles són supertreballadores, fabriquen mel, que és molt bona i dolceta, i també ajuden a les plantes a fer la pol·linització. Per això podem menjar fruites i verdures cada any. Visca les abelles! Zum, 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 bruns l'abella zum. En les flors busquem el dolce i repòs entre la molsa. Zum, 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 bruns l'abella zum. Zum, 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 bruns l'abella zum. Mai no pare, mai no es canse, vola lluny, després s'atanse. Zum, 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 bruns l'abella zum. Mira, Síndria, sóc una abella. Jo també! Són molt guais, les abelles. Sí, són xulíssimes! Doncs saps què? Què? Que els nens i nenes de l'escola Montcau van fer un projecte sobre les abelles. Ah, sí? Oh! Hola, nens i nenes! Hola! Tinc molta curiositat per aprendre coses sobre les abelles. Doncs segur que els nostres amics ens n'expliquen moltes. Hola, som la classe dels follets i les fades i hem fet el projecte de les abelles. Mira, Meló! Quin munt de coses han après! Sí, han fet moltes investigacions sobre les abelles. Vam fer un fullet amb les abelles. Hem après moltes coses de les abelles. Les abelles viuen en colònies. Les colònies d'abelles són com una gran família. Hi ha les obreres, els abellots i la reina. L'única que pot posar ous és la reina. Els ollots no tenen agulló. Les abelles mesuren 1 centímetre i mitja. I com és el cos d'una abella? Les abelles tenen 4 ales. Tenen 2 ulls. Tenen 2 antenes. 6 potes. Les abelles com piquen es moren. Meló, tu saps com parlen les abelles entre elles? Però si les abelles només fan així. Bzz, bzz, bzz. No, Meló, és que les abelles parlen amb danses. Quan fan un crit, és que les flors estan lluny. Quan fan un cercle, és que estan a prop. Fan avall. El moviment és que les flors estan a l'ombra. Quan fan moviments amunt és que estan al sol. Les abelles són molt importants per la vida. I tant que sí! Gràcies per explicar-nos tantes coses. Adéu! Adeu! La meva amiga Anna és apicultora. Això vol dir que la seva feina és tenir cura de les abelles. L'hem anat a visitar
per a que ens expliqui coses sobre el seu ofici i sobre els insectes que cuida. Hola, nens i nenes! Em dic Anna i sóc apicultora. Avui acompanyem a l'Anna a veure com estan les seues abelles, que porten uns dies al camp de gira-sols. Quan ja hi som ben a prop, ens hem de posar el vestit d'apicultor, que és especial per protegir-nos. I ja hem arribat. Això són les arnes, les cases on viuen les abelles. Entren i surten per aquesta porteta. L'Anna prepara el fumador, un aparell per fer fum. Amb el fum avisem a les abelles de que som aquí per a que estiguin tranquil·les. L'Anna comprova que tot estigui en ordre. A dins de les arnes hi ha els quadres, on les abelles fan la bresca, que és aquesta estructura de cera amb foradets. Aquests foradets els fan servir per posar-hi les larves, el pol·len i la mel. L'Anna ha portat aquestes arnes al camp de gira-sols perquè vol que criïn. Anem a veure si les abelles estan criant molt o poc. És un quadre de mel. Aquí hi ha més mel. Anirem a la cria. Tot això és rebost, de moment. Tot això és mel. Aquí, per exemple, això es cria. Cada foradet d'aquestos hi ha una abella. Primer és un ou, després és un cuc, després és una larva, ho tapen i després ja neix una abella adulta. Tot això en un procés de 21 dies. Cada arna és una colònia diferent i només té una reina. També té alguns abellots i la resta són les abelles obreres. A l'hivern, l'Anna portarà les arnes a la muntanya per a que puguin fer mel amb les flors que hi ha allí dalt. Moltes gràcies per explicar-nos coses sobre la teva feina, Anna. Fins aviat! Però que interessants són les abelles i quantes coses n'hem après. A mi m'ha agradat molt poder-ho fer amb tots vosaltres. Si a vosaltres també us ha agradat, no us oblideu de seguir-nos a les xarxes i de subscriure-us al nostre canal de YouTube. Espero veure-us al proper episodi d'Artitxoc. Fins aviat! Mua!